l'1x1 del Què t'hi jugues. Especial baralles i violència. Ai... Joan Garcia. Pallissa en un carreró. Ell va fer el que tocava, que era vigilar, però els seus companys no van fer prou sang. Eric Garcia. Lluita lliure. Val en totes les posicions, fins i tot traient els colzes a passejar. Covarsí. Baralla barriobajera entre quillos. A vegades és maldestre, però el que segur que no permetrà és brillar un noi que es digui Gonzalo. Gerard Martín. Anar pel carrer amb pistola. La gent no era conscient del que teníem amagat i quan l'he tret ha imposat com ningú. Cancelo. El Correcaminos. La seva principal arma és que és molt ràpid, però ell jugava contra un equip de marca Acme. Pedri. MMA. Té nom de droga i és qui més qualitat té a l'hora de donar guerra. Gavi. Quan venien d'un altre col·le a pagar-te. Demostra que és molt important tenir nens fets a casa que sentin aquest respecte cap als seus amics i vulguin defensar-los com calgui. Fermín. Navallasso. Va amb una seguretat bestial que fotrà un forat a la defensa rival i el més normal és que faci sang. Dani Olmo, va. Judo. Va fotre una cosa raríssima amb el cos d'una qualitat que bàsicament va ser la clau de tot. Rashford. La bufetada de Will Smith a Chris Rock. Va pujar a l'escenari, va fotre una hòstia antològica i ara aviam si en tornem a sentir parlar. Ferran Torres. Jackie Chan. Mai ens l'hem pres del tot seriosament, però és una llegenda i estaria bé començar a reconèixer-li que la seva feina és brutal. També van jugar Frenkie de Jong. Joc de Trons. És l'entot, però ens ha tingut enganxats una pila de temporades. Ara, si pot ser, no estirem més el xiclet. Si pot ser, no. Rafinha. Pelea de gallos. Se'n parla molt, però aquest any l'hem vist tan poc que el podríem considerar clandestí. Lewandowski. Un avi disposat a pagar-se a la cua del súper. Senyor, gràcies per la fidelitat, però si vol ja li enviem la compra a casa i l'any que ve no cal que vingui. Quiere bolsa. Hansi Flick. Bolsa. La casa de los gemelos. Agafa una colla de nens i te'ls fot a perdre el respecte, els fa barallar-se amb qui calgui i fan coses indecents per Madrid. I avui, bonus track, incorporem alguns jugadors del Real Madrid, com ara Rüdiger. Bufetada. Si això és l'únic que s'ha filtrat, doncs poc em sembla. Tchouaméni. El vídeo del Caranchoa. Ha estat protagonista d'una de les hòsties més recordades i laurejades dels últims temps. Vinícius. La patada de Nigel de Jong. Passarà a la història per ser el responsable de rebentar Xavi Alonso. Ai. Arbeloa. Aquest senyor. Apuñalamiento, pero entre coleguillas, ahí en plan... La tontería, ¿sabes? Yo qué sé. És bàsicament ell intentant defensar els seus jugadors.